Nicolas Copernic va ser un astrònom polonès, nascut el 19 de febrer de 1473 a Turon i va morir el 14 de maig de 1543, als anys 70, a Fromburg. Després dels seus estudis primaris, va ingressar en 1491 a la Universitat de Cracòvia, dirigint-se en matemàtiques i astronomia. Es va traslladar en 1495 a la Universitat de Pàdua, Itàlia, i es va doctorar en medicina. Després d'alguns viatges, es va establir un temps a Cracòvia, on es va donar el sacerdot radicant definitivament a Frauenburg. La seva teoria deia que la Terra girava sobre si mateix, un cop al dia, un cop l'any feia una volta completa al voltant del Sol. A més, afirmava que la Terra en el seu moviment rotatori s'inclinava sobre el seu eix. Diu, què fas, Sofia?